Arkadaşlar. Non è che ti
mica més, però gairebé encara hi ha una cada vegada més quantitat de punts. Hi ha una senyora que diu que és de l'Ajuntament, que ¿dónde lo cuelgas esto? Que a lo mejor les interesa. ¿Qué es esta? Estan investigant. ¿Cómo? Que alguien de una parada le ha preguntado. ¿Es esta señora? Ya está bien, ya está bien. A ver si hay alguna mesa. Si no hi hauria molt a comptes, perquè tenim un element que és molt petit, i quan no hi pot sol estar, però no pot. Lo que pasa es que cambio en Santiago, pero mirar hasta dónde me veo que tendría que salir. De dónde era tu tío, que tenía la miel. Que només hi ha aquesta taula. Eh? Que només hi ha aquesta taula, tancant.